Això és l'Escaquima. Ja, i no volia treure el tema, però no sabia que havies estudiat Ciències Polítiques. Tu, com a estudiant de Ciències Polítiques, Guillem, ara que ens queden 5 minuts, t'he de preguntar, el tema Catalunya i això, com l'has viscut com a estudiant de Ciències Polítiques? Com a estudiant de Ciències Polítiques, eh? És un moment històric, no? Emocionant. Jo, el 2017, estava vivint un any a Islàndia i vaig flipar amb tot el que va passar aquí. Ara, puc dir que hem viscut una època històrica. Ho dius com una cosa sense... Com parles com si fossis a favor de tot això. No, perdó. Quan dius emocionant històrica, clar, què vols dir? Com a positiu? O com a... Bueno, amb la seva part positiva i la seva part negativa, clar, òbviament, però històrica perquè vull dir, això passarà als llibres d'història, jo crec, com va ser tot, l'1 d'octubre, les protestes, sentència... Sigui per qui sigui, és històric, vols dir? És històric, és històric. Sí, no, perquè de la manera que m'has mirat i això ho has dit com si... No ho dic per fer polèmica, rotllo de... com si, que va ser... que et va tocar el cor, no?, una miqueta, o no? És obvi que quan ets d'aquí, doncs ets català, jo defenso el català. Per això moltes gràcies que molta gent li dius, tal... Perquè puc fer un tall aquí que és molt important i que mai me'n recordo dir-ho. Quan demano jo a molta gent per fer una entrevista, molta gent diu, però no parlem de política, perquè ho he demanat potser, no sé, 20 persones o 30, i uns quants m'han dit, no vull parlar de política en català, perquè ho facin en català ja es pensen que... Saps? Això sí que jo per aquí no passo. I és una merda perquè que al final, o sigui, pot ser català i jo puc ser independentista o no. Jo puc ser català i sentir-me espanyol. I pot ser català tu i que... ara sembla... Clar, aquest és el problema. És una merda, tio. Que jo hagi de dir, pots fer una entrevista, però tranqui, que no... Per fer un català. Clar, d'un lloc i l'altre sembla que ara, per parlar català, sigui independentista. Això és el pitjor que li pot passar a una llengua, tio. És el pitjor, tio. I jo defenso el català, clar, i soc catalanista, però... Ara ho has dit, catalanista, i això és molt important. Pots ser catalanista i dir, mira, doncs jo no vull... M'agrada perquè, tio, és enriquidor poder parlar dues llengües. I enriquidor la cultura que té Catalunya, igual que la que té el País Basc, la que té Galícia, la que té Andalusia. I la Vall d'Aran. Sí, i dit això, ja no sé, clar, amb aquest incís... No, sí, perdó, que has dit això que t'ha tocat el cor de tot el que va passar. No, hòstia, xoca que a l'escola al costat de casa teva vinguin i fotin de pals a la gent per quan van anar a votar al referèndum. Tu estaves a Islàndia. Jo estava a Islàndia, tot això et xoca. Òbviament, perquè és casa teva i xoca veure com jo he estat a la universitat i m'he mogut en ambients universitaris i veus aquest que l'han fotut l'han tancat, està en un procés judicial i igual va a la presó. Joder. Sí que és independentista o no. Que és un xaval que jo m'estic prenent la birra a mi. Podria ser tu. L'estan acusant de terrorisme. O l'estan acusant de... Que dius, que collons, tio, que s'ha tirat 4 pedres, que no et dic que estigui bé, però terrorisme... És una bogeria. És una bogeria. És una merda. Però vaja. Sí, clar, òbviament, al ser català doncs m'ha tocat més tot això. M'ha tocat més, perquè tens un amic que està a favor, l'altre en contra, l'altre què tal, l'altre qual, i la discussió, la típica discussió... És una cosa que apel·la més als teus sentiments, tot això. I a mesura que vas més per Espanya i això, et tornes... Per exemple, si tu fossis independentista, com més viatges et tornes més independentista o menys creus per Espanya? Creus que això no varia? A mi Espanya em sembla un país de l'hòstia, m'agrada molt la cultura, m'agrada molt la gent, ni em torno més ni menys, m'agrada molt Espanya. I com a estudiant també de Ciències Polítiques i això, des de la teoria política i això, no sé si en assignatures n'heu parlat d'aquest tema en concret, n'heu hagut de parlar, no? Sí, hem hagut de parlar. I com es planteja aquest tema a estudiants o sigui, com es planteja? Quan estàveu estudiant això, com es va plantejar? Costava molt, al principi costava molt, pensa que era una cosa com... És que era una lluita per la bandera, vull dir... És una cosa que apel·la tant als sentiments que és molt complicat
és molt complicat tractar-ho d'una manera teòrica. No és un moviment com el 15M, que va ser un moviment pels drets socials. És un moviment que és per la bandera. Que darrere porti coses, per una part sí, per l'altra gent no, perquè entre el moviment independentista, com sabràs, hi ha gent de la CUP, gent de Convergència, no sé què s'ha convertit, JxCat, i gent d'Esquerra, cada un amb la seva idea. Després, dintre del bàndol, també, quan va sortir el moviment independentista, va sortir l'espanyolidad efervescente, i també té dintre de diverses rames. I en rotllo teòric, clar, no hi ha una raó mai a la política, no? Clar, no, perquè és el que et dic, que al final és una cosa que apel·la al sentiment. És la política dels sentiments, és molt més fàcil despertar a la gent o sigui, el que la gent surti al carrer per una cosa que apel·la molt més als sentiments, com és la identitat nacional, que és en aquest cas el que ha passat aquí. I per què ara ja com a política, però per què el nacionalisme a Catalunya està mal vist i a altres llocs està ben vist? Per què està mal vist aquí? Bueno, quan des d'aquí a vegades diuen catalanes nacionalistes, no? I ningú diu, no, jo no soc nacionalista, no? Molta gent. Jo soc patriota. No, jo crec que està més mal vist el nacionalisme espanyol que el català. Ja, sí, però a vegades és com hi ha gent que diu, no, jo no soc nacionalista. Tu dius, tu vas amb la bandera espanyola i diran puto fatxa. Que tampoc és just, a la vegada. No. Tampoc és just. És la teva bandera del teu país. Exacte. Hi ha gent que representi el que representa, pot ser, però és igual. En un moment especial, una bandera d'Espanya en aquell moment doncs sí que pot ser una tocada de collons o una provocació, però tampoc hauria de ser així. No. Amb raonament no hauria de ser així. No, jo puc. Però quan tu veus un tio amb una bandera d'Espanya, què et ve al cap? Ara mateix no, però abans sí. Perquè ara ja intento raonar. I que no, jo crec que no és així. Exacte, raonant no hauria de ser un fatx, hauria de ser, mira, igual que nosaltres podem anar amb una altra bandera. Claro. Cadascú... Claro, i per això jo crec que sí que està més mal vist l'espanyol que el català. Vaja. Sí, no. Aquí on estem ara, per exemple, si vas amb una bandera d'Espanya ara pel Corretasques... Bueno, sí que passaria la pena la cinquena cervesa, igual ja potser ho preu a la cara, saps? Però... En canvi, una estelada, doncs, diferent. Clar, és tot molt injust. Igual que si vas amb una estelada per Madrid també pots provocar, depèn d'aquell lloc de Madrid. Sí, clar.